A l'assignatura de Literatura i Societat de la Universitat Rovira i Virgili, aquest any 2017 hem descobert i fixat la ruta literària de les canyapobres. Primer vam llegir la novel·la de Narcís Oller, publicada l'any 1884. Després vam marcar les localitzacions sobre el mapa i vam seleccionar els textos. Per grups, anàvem concretant els nostres progressos en un bloc. I va arribar el dia de portar a la pràctica la ruta. El 24 de març arribem a l'Espluga de Francolí amb tren. El tren és molt important a la novel·la. La vila de Pratvell, que fins aleshores havia estat pròspera, s'arruïna. El carril, aquell carril tan desitjat, acaba arreu amb els antics mercats. A on va aquest tren? A tipar les ciutats grans. Ah, que bé deia el notari, això és pesta per als pobles. Els bladers hagueren de tancar els magatzems, els ramblers emigraren. Tot seguit anem fins a Drac Actiu, on pugem els jeeps per fer el recorregut pels espais del bosc de Poblet que van servir de model a la novel·la. Ens acompanyen professors, un periodista i un tècnic de la URB per fer els enregistraments. Ens acostem a Vimbodí, Malgual a la novel·la. Observem el gual sobre el riu Milans que dona nom al poble de ficció i continuem la ruta per l'antic camí miner, que segueixen els enginyers de la novel·la. El paisatge és el de les antigues granges del monestir de Poblet, Milman, de Riudabella, la Granja Mitjana, desamortitzades i subestades a l'últim terç del segle XIX. Hi ha alguns masos, com el de Moragues, d'on s'expliquen llegendes de fantasmes, que les canyapobres passen al castell. En aquest paratge de les antigues granges de Poblet situem la Coma, la finca del protagonista. S'esqueia la Coma sol ponent, dins d'una fondalada tranquil·la i apacible, encara que un xic tristota pel to negrós que donava als vessants l'espès alzinar que els coronava. Per un temps, les canyapobres hi és feliç. Els arbres, les plantes, el rodejaven d'un món nou on les canyapobres havia d'ésser desconegut. La fondalada en què estava enclotada la Coma no li permetia veure Pratvell, i així se'n sentia 100 hores lluny. En aquest punt hem visitat el pou de gel de la Granja Mitjana, que antigament subministrava gel al monestir. A partir d'aquí pugem pel bosc damunt, seguint el camí que porta a les mines, per on un dia arrossegaren segrestat el protagonista. Pugem pel barranc de l'Argentada, comencem a veure boques de mines, antigues construccions dels minaires de la mina Atrevida. Intentem imaginar-nos el moment que s'explica la novel·la quan comença l'explotació. Al cap de pocs dies s'obriu una oficina al carrer Major amb un rètol que deia «Carboníferes de Malgual». Comencen les obres, els moviments de terres a la muntanya. Allò sembla una babel de llengües i vestits, valencians, aragonesos, catalans. Ens posem els frontals i entrem per una de les boques de la mina. Intentem imaginar-nos la impressió dels enginyers quan hi entren al final de la novel·la. En arribar a la unió de la mina i el pou, un dels enginyers sentia en el front la desagradosa rascada d'un objecte fred, punxós i brandejant. A partir d'allà, ens deixem seduir per la muntanya, tal com ho va fer el protagonista. Des del mirador dels Frares Encantats es veu l'Espluga al fons. I en Gonzalo Gil ens explica la llegenda del Fra Marginet. Després ens aturem a la Font dels Boixets. Diu que si veus l'aigua et quedes per sempre tal com estàs, jove i ple de salut. De baixada, passem pel costat de la Casa Forestal de la Pena, des d'on es va repoblar la muntanya, arrasada durant el període de la desamortització. Veiem el seu enorme pou de gel. Passem a prop del monestir de Poblet i ens aturem a les Masies, que surten al final de la novel·la. Allà dinem, a l'alberg Jaume I, on també ens quedarem a dormir. A la tarda, fem el recorregut urbà de les canyapobres pels carrers de l'Espluga de Francolí. Al capdamunt, la vila destacava la seva foradada silueta, amb el seu castell emmerlat i el seu campanar romànic. Pugem per la costa del castell. Ens imaginem aquella gran construcció del segle XIV que coronava el poble i que a l'època de la novel·la ja estava molt deteriorada. El corc i el rovell s'encarregaren de menjar-se el parament, les armadures. No restava sinó la pedra. Portes velles, trossos de viga i mobles corcats que li servien de llenya per encendre el foc. Ens posem unes ulleres de realitat virtual per recrear la grandiositat de l'edifici.
En aquest punt, a la novel·la, tenen lloc les escenes més dures d'avarícia dels protagonistes, la Tuyes i les Canyapobres. Tot el seu amor, totes les seves tendreses, eren pels seus diners. Quan segresten les Canyapobres, la Tuyes no mou un dit per pagar el rescat i, a la fi, demostra la seva extremada avarícia. I el matí següent, molt d'hora encara, tornava del portal, plena de basarda. Al concebut racó no hi havia cap paper. La joia li causa un cobriment de cor. Ah, ja respiro. Tot és meu. Ja sóc feliç. Ella ho tenia tot. Era més rica. Era feliç. Del castell anem cap al lloc on hi havia la casa i magatzem de les Canyapobres, passant per l'antiga fonda del Comercio, l'hostal de Sant Roc de la novel·la, on feia préstecs amb usura als vilatans. Tenia pels diners veritables tendreses. Els disputava a tothom amb les astúcies més cruels. El recorregut s'acaba a la plaça de l'Església, passant per la notaria. El castell de la novel·la, després de la fi de les Canyapobres, es ven per pedres. A la ficció serveix per construir una fàbrica. A la vida real en van fer una església nova. Però no s'acaba aquí la nostra tasca, perquè demà farem de guies en la ruta que seguirà la gent del poble i els assistents al tercer festival, el Vi fa sang, de novel·la criminal en català. A la nit neva, però això no espanta ningú. I el recorregut s'inicia amb tota puntualitat amb una quarantena de persones.